que ens plantegem és la necessitat, conjuntament amb el comerç de la ciutat, de poder-los acompanyar, de poder-los donar les eines i instruments perquè els comerços de la ciutat puguin entrar doncs, en el món de la internet, en el món de la venda online, en el món de l'ús de les xarxes socials per afavorir el seu propi comerç, que això ho fem conjuntament, que ho fem d'una manera que es professionalitzi i es formi en l'àmbit de la digitalització i, per tant, que li doni una major capacitat de poder competir davant de les noves tecnologies i que això sigui en benefici de preservar aquest model de comerç de proximitat, de qualitat, que és el que caracteritza a la nostra ciutat.